bueno, hi ha que potenciar la cultura i jo, que soc mestra, la veritat és que he estat acostumada fins ara a veure el teatre tots els anys, els meus alumnes i els meus companys igual. I això s'ha tallat de repent i t'hi ha de faltar i penso que moltíssima gent. I un nou rapinyaire. Un llangardaix i un nou rapinyaire. Lluitaven a mort a la vora.